senyor Rigomata, la paraula. Bé, moltes gràcies. Permetin, de les maneres que comenci el dia fent un record, un homenatge sentit a la figura de Muriel Casals, una persona que ha liderat a Òmnium Cultural, una entitat amb la defensa de la llengua, la cultura catalana, i que realment, penso que és una persona que pel seu comportament ètic i a més per la seva facilitat que s'ha mostrat obert a tothom, crec que és un referent de manera de conducta social i d'activisme. Per tant, em sembla que comença i donar aquest homenatge a la senyora Muriel Casals.